tres que n'hi havia a la Seu d'Urgell tenen una activitat bastant concreta i sobretot hi ha un document molt interessant que fan un diagnòstic. Baixa una dona d'Andorra, de la Cortinada, que el seu marit la porta perquè els veïns se n'apartaven, deien aquesta dona té la lepra, té el nas malament, és la lepra. Llavors baixa el marit amb aquesta dona a la Seu i es reuneixen els tres metges. L'estudien, analitzen les seves aigües, que diuen, i llavors dictaminen, segons els llibres que han estudiat i tal, que no és lepra, perquè la lepra surt a moltes parts del cos, i en canvi ella només ho té al nas. I llavors diuen, això és càncer. O sigui que aquests tres metges junts actuen en un cas concret i fan un dictamen molt interessant.